Què tal? Bon dia. Després de molts dies, de setmanes, de monotonia, d'estabilitat, de sol, d'altes temperatures, sembla que per fi podem donar ja algunes notícies de canvi. Este cap de setmana començaran a baixar les temperatures, tot i que avui, en algunes zones, sobretot del centre i litoral de la comunitat, on es deixa sentir el vent de ponent, les temperatures quedaran pròximes als 30 graus. Este cap de setmana començaran a baixar les temperatures i el que és més important, podem tindre algunes precipitacions, no només el cap de setmana, sinó també els primers dies de la setmana que ve, acabant el mes d'octubre, pluges que podrien afectar la Safor, però sempre seran pluges en principi de caràcter molt dèbil. A les imatges del Meteosat, destacar un dia més la presència de l'anticicló abraçant tota la península ibèrica, alguns nuvolets avancen des del nord d'Àfrica, afecten el sud de la península, però com veiem en l'ampliació, en el canal visible, apenas hem tingut alguns núvols més compactes en punts del País Basc, on el dia és gris, ennuvolat, amb plugims de caràcter dèbil, i a la Comunitat Valenciana no cal fer massa comentaris. Sol, des de primera hora del dia, vent entre fluix i moderat de mestral, amb ratxes que han superat els 40 km per hora al nord de Castelló i amb més fluixos a la resta. Les temperatures mínimes no han patit massa variacions, han baixat de 5 graus en punts de l'interior, destacant aquests 4 graus d'Ademuz o també de Villena, d'ahir passem a 5 de Villar, els 9 de Fontanars dels Alforins, 6 graus hem tingut a Jalance, 9 a Caudete de les Fuentes, 7 graus al Toro, al nord de Castelló temperatures entre els 11 i els 14 graus i en punts de la costa temperatures que més o menys com ahir, les més altes han quedat entre els 15 i els 16 graus. Així a la Safor les temperatures mínimes han baixat lleugerament en punts de l'interior, destacant els 9 graus de mínima que hem tingut a Barx, els 14 de Nifairó, els 13 de Ròtova, els 15 de Vilallonga, i en punts de la costa o s'han mantingut com les d'ahir o fins i tot han pujat lleugerament. La més alta és 10 graus de Piles i Bellreguard, a Gandia hem tingut 16 graus, també a Daimuz, a Tavernes de la Valldigna 16 graus i també a Oliva. Les temperatures màximes estaran en funció del que faci el vent. En principi està bufant fluix de ponent o de mestral en les zones, en els municipis de més al nord de la comarca i acabarà posant-se la brisa en les zones del litoral centre i sud de la Safor. En principi, aquestes zones està previst que pugen menys les temperatures, però no estan, podem trobar valor al voltant de 26, 27, 28 graus. I al cap de setmana parlarem d'alguns canvis, baixen les temperatures i fins i tot tenim algunes precipitacions. Ho comentem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Este cap de setmana baixen les temperatures i podem tindre algunes precipitacions no massa importants, però podria ploure que ja és notícia. Tenim l'anticicló demà situat a l'oest de França, d'ahir enviarà vents de mestral, de tramuntana al nord de la península, però sobretot hem de fixar-nos en aquesta franja de núvols que es passejarà de nord a sud entre les Illes Balears, Catalunya i la Comunitat Valenciana, deixant el cel més ennuvolat, especialment en la meitat sud de la comunitat. La segona notícia que hem de donar-los és que baixen les temperatures. Podem apreciar com des del centre de França arriba aquesta taqueta de color més groga, més claret, que entrarà pel nord de la península fent baixar les temperatures al nord, al nord-est i sobretot també al litoral mediterrani. Es mantindran altes al centre i al sud peninsular. Amb aquestes condicions, destacar que demà podem parlar d'alguna precipitació de caràcter dèbil a la part més oriental del Cantàbric, a les Illes Balears, tocant de refiló potser la Comunitat Valenciana, ho comentarem amb més detall, i temperatures que encara tocaran o superaran els 30 graus al sud i al sud-oest de la península, temperatures més baixes a la resta. Així, a la Comunitat Valenciana, demà, temperatures més baixes en començar el dia. Hi ha una clara diferència entre la meitat nord de la Comunitat Valenciana, on bufarà el vent de mestral i el cel pràcticament estarà lliure de núvols, i la meitat sud de la comunitat, on el vent bufarà de gregal, més d'origen marítim, de llevant, i tindran presència de més núvols, núvols que seran més abundants a l'arxipèlag balear, aquesta franxeta de núvols que es traslladarà de nord cap al sud,
i que de vesprada fins i tot podia deixar algun ruixat de caràcter dèbil al sud de València, inclòs a la Safor, al nord d'Alacant, punts de la Marina, l'Alcoià o el Comtat. Precipitacions, repetim, sempre de caràcter molt dèbil, tret d'alguna sorpresa, amb temperatures més baixes. Demà les temperatures més altes encara podien tocar els 23-24 graus a la costa, 24-25 graus en algun punt del centre i de l'interior, però ja pel nord les temperatures quedaran per davall dels 20 graus. Sembla que aquesta baixada de temperatures serà progressiva al llarg del cap de setmana, els últims dies del mes d'octubre, tant diumenge, dilluns com dimarts, tindrem sempre més núvols a la meitat sud de la comunitat, amb possibilitat de ruixatge de caràcter dèbil, mestral al nord, més sol, temperatures més baixes tant diumenge, dilluns com dimarts, i tant dilluns com dimarts, dilluns sembla que les pluges quedarien concentrades al nord d'Alacant, les comarques més centrals d'Alacant, i que dimarts sembla, els mapes indiquen que els núvols serien més generals, fins i tot podien deixar el cel ennuvolat, sempre estem parlant de pluges de caràcter dèbil i amb temperatures més baixes. Així a la Safor el cap de setmana es presentarà també més fresquet. Demà dissabte baixaran tant les mínimes com les màximes ja difícilment arribaran als 22, 23, com a molt 24 graus, sempre que tinguem ullades de sol, fins i tot podríem tindre algun ruixat de caràcter dèbil que va al sud de la comarca, al límit en la província d'Alacant, al límit amb la Marina. I diumenge, de nou, continuem baixant lleugerament les temperatures. Hi ha temperatures que podien quedar fins i tot al voltant dels 20 graus les més altes en punts de l'interior de la comarca i arribar als 21, 22, com a molt 23 graus en les zones més costaneres, amb precipitacions que podien tocar de refiló, especialment les comarques i les poblacions més pròximes a la costa, i deixar el cel no estar ben ennuvolat en punts de l'interior. Per tant, el cap de setmana, sense poder parlar de canvis importants, tindrem temperatures més baixes i possibilitat d'algun plugim.